Molt bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom. Voldria començar aquest acte de graduació de la llicenciatura de Ciències Polítiques i de l'Administració donant unes paraules de benvinguda i de felicitació en nom de la Facultat de Dret, en nom del degà, que avui excusa la seva presència, i són unes paraules de benvinguda i felicitació en primer lloc pels futurs llicenciats i llicenciades en Ciències Polítiques i de l'Administració, també unes paraules de benvinguda i felicitació, esclar, en els seus familiars, en els seus amics que estan aquí presents, i també la vull dirigir als professors d'aquests estudis i molt especialment a la persona del seu cap d'estudis, el doctor Josep Maria Reniu, a qui el vull també felicitar per l'organització d'aquest acte. I també molt especialment vull donar les paraules de benvinguda i indirectament també de felicitació, és clar que sí, als dos nostres convidats avui, el doctor Vicenç Navarro i la senyora Verònica Fumenada. Moltes gràcies a tots. Jo volia dir unes breus paraules, unes breus reflexions. El dia d'avui és un dia d'alegria, però la veritat és que lamentablement l'hem de posar en el context d'uns temps molt difícils. Són temps difícils per la política, i això ho dic als politòlegs, són temps molt convulsos, però jo crec que això fa que sigui especialment apassionant els estudis de ciència política, amb aquestes noves formes d'expressió de la política, aquestes noves formes de comunicació i de viure la política. Sempre dèiem que el dret està a tot arreu, doncs la política també està a tot arreu, està en l'aire, i més amb estudis com els de ciència política que fan aquesta combinació interdisciplinar entre el dret i l'economia, i per tant està en l'aire. De fet, avui mateix hi ha un acte esportiu, que un diria que està molt allunyat de la política i de la ciència política, i en canvi s'està utilitzant com una manifestació de reivindicació política. I bé, la comparativa entre l'esport i el futbol i la política, doncs la veritat és que podia donar per una tesi de ciència política perfectament. Però també són temps difícils per la universitat. Estem a la Universitat de Barcelona, estem a una universitat pública i, com sabeu, són temps difícils perquè vivim l'omnipresent crisi, però les universitats públiques la viuen amb especial cruesa. Les famoses retallades fan que sigui cada cop més difícil dur a terme la tasca acadèmica, la tasca universitària. Però, malgrat això, jo no voldria deprimir, ara sembla aquí que estigui llançant un missatge depriment, és tot el contrari. El que us volia llançar és un missatge d'optimisme. Malgrat aquestes retallades, malgrat aquesta crisi, les universitats públiques, la Universitat de Barcelona especialment, està lluitant per prestar un servei de qualitat, de la màxima qualitat. Ja sabeu que davant de la crisi hi ha dues maneres de reaccionar. Una és baixant els braços i l'altra és lluitant i enfrontant-se a la situació. Diuen que la crisi el que fa és estimular la inventiva, la creativitat, i això és el que fem aquí. I la veritat és que els professors estan responent, els estudiants, vosaltres sou bona mostra d'això, estan també responent, i jo crec que podem estar ben orgullosos d'aquesta universitat que tenim, malgrat les dificultats. I precisament aquest acte de graduació és una manifestació d'aquesta qualitat, d'aquesta cerca per la qualitat a la universitat. Això és un acte acadèmic i per tant és un acte seriós, veig gent molt mudada, nosaltres estem aquí molt formals i així ha de ser. Tenim uns padrins de la promoció que són experts i persones de reconegut prestigi. I malgrat això també aquest acte és un acte lúdic, és un acte emotiu, i veig cares a més conegudes per aquí per la sala que poden confirmar aquesta emotivitat en altres actes de graduació que s'han fet en aquesta casa, d'altres estudis de la Facultat de Dret, i jo crec que és una emoció, una emotivitat que
és molt sana, és molt contagiosa i per tant demano a tots plegats que ens deixem contagiar per aquesta emoció del dia d'avui. Ja sense més, vull donar la paraula al cap d'estudis, al doctor Reniu, perquè ens transmeti el seu missatge. Moltes gràcies. Vicedegà, moltes gràcies. Noi, no diré pas allò de seré breu, perquè no penso tampoc allargar-me massa, però no sé telegràfic, i permeteu-me que comenci dient-vos que feu molt de goig. Realment, ja podíeu haver pres la costum de venir cada dia així, doncs haguéssim estat també entretinguts. No, sincerament, moltes felicitats, no només a vosaltres, sinó sobretot a la resta de l'auditori, pares, mares, avis, àvies, germans, cosins, amics, xicots, xicotes, familiars de segon grau, familiars de quart grau, perquè aquest és l'èxit, és el punt final exitós de molts esforços, molts sacrificis que ha fet cadascuna de les famílies per tirar endavant l'educació, en aquest cas l'educació superior dels vostres fills. Per tant, aquí el primer reconeixement va per tots vosaltres. El segon, tot i que parcial, va per vosaltres, que sou els objectes de celebració avui. Perquè, com sabeu, els politòlegs som peculiars. En el cas de dret, si ara fos la graduació de dret, la faríem 3 mesos després d'haver acabat tots els exàmens, molta més pompa, molta més solemnitat. Ja sabeu que els politòlegs som diferents. Per començar, fem la graduació abans dels exàmens. Clar, això es podrà dir, home, quin sentit té? Escolteu, tot el sentit del món, perquè així ens estem tots contents, de moment, i esperem que, òbviament, quan arribin les vacances d'estiu, ens perdeu de vista, en positiu, us perdem de vista, en positiu, perdó, en negatiu, també, i en tot cas hàgiu culminat aquest procés amb la màxima satisfacció i el màxim rendiment. Baixant a un terreny una mica més seriós, sí que us volia dir que sou una promoció, sou una generació, a fi de comptes, diguem-ne, amb un cert simbolisme, que aviam, que no va molt més enllà del fet mateix en ser simbòlic, però com a més important de posar de relleu. Sou la darrera promoció de llicenciats en Ciència Política i de l'Administració, en Ciències Polítiques i de l'Administració. Llicenciats, sabeu, des que va implementar-se a Bolònia s'ha canviat la denominació, hem passat de les llicenciatures als graus, en els quals aquesta casa ha estat de les primeres a adaptar-s'hi, i vosaltres sou l'última, la darrera generació, la darrera promoció de llicenciats en Ciència Política i de l'Administració. No deixa de ser una anècdota, però també és indicatiu que en aquesta casa, en aquests anys, perquè sou la generació que ja va entrar, la promoció que ja va entrar directament a primer cicle, abans només hi havia segon cicle, heu set els que heu completat tot el procés, tots els 4 anys de llicenciatura en aquesta casa. És una mostra de bona feina per part vostra, que ara només us queda, és com allò, algú parlava, em sembla, d'un partit que hi ha aquest vespre, doncs és com rematar la pilota just a la ratlla de gol quan guanyem 3-0, doncs ara només us queda rematar el 4-0, però també és una mostra de bona feina per part del professorat d'aquesta casa. Amb avantatges, amb queixes, amb problemes de solapaments horaris, amb canvis de grup, amb revisions d'examen, tot el que vulgueu. Però els professors d'aquesta casa tenen un nivell excel·lent. Els professors que imparteixen docència concretament a la llicenciatura de Ciència Política i de l'Administració és de lo milloret que tenim en aquest país, i el resultat en sou vosaltres. Els vostres fets no només parlaran de la vostra capacitat que teniu sobrada i provada tots, sinó que també seran ambaixadors de la feina que fem aquí. En un moment, com deia el vicedegà, de retallades, desafecció, crítica, que es posa la lupa sobretot el que té a veure amb la funció pública, podreu demostrar que aquí hi ha gent que treballa, que aquí hi ha gent que és capaç de transmetre coneixements, que vosaltres els heu adquirit i els potenciareu a partir del moment que sortiu per aquestes portes. Òbviament, no us amago, i ja ho sabeu vosaltres, que el futur és complicat, que l'any demà és un mar d'incerteses, però òbviament és molt més fàcil llançar-se en aquest mar d'incerteses si un porta una barca feta de coneixements, de solidesa, d'esperit crític, aquí
aquí sobretot d'esperit crític n'heu après bastant, i amb ganes de tirar endavant, que no pas si se surt, com vulgarment diríem, amb una mà al davant i una mà al darrere. Aquest no és el vostre cas, us desitjo, diguéssim, en el meu càrrec institucional com a cap d'estudis, el millor dels èxits. Espero de poder seguir mantenint el contacte amb vosaltres, que els vostres avenços i èxits reverteixin també a la Universitat de Barcelona, perquè sabeu que a fi de comptes aquí és la vostra casa i sereu sempre molt ben atesos. Finalment, volia agrair molt especialment, i també per aquest caràcter simbòlic de ser l'última promoció, excepcionalment tenim dos padrins, un padrí i una madrina de promoció. Per una banda, el doctor Vicenç Navarro és una personalitat, diguéssim, potser diria dels més punters que tenim en el nostre país en l'àmbit de la ciència política, catedràtic de ciència política a la Universitat Pompeu Fabra, però a més amb una vessant, amb una projecció internacional, vaja, indiscutible. Les seves obres són obres de referència en el context de la ciència política, de les polítiques públiques, de l'estudi de l'estat del benestar. Seria ara llarguíssim glossar la seva figura, i també ens plau molt de comptar, diguéssim, amb una madrina que jo crec que complementa molt bé aquesta idea de tirar endavant, de creure en si mateix, d'aprofitar, de capacitar-se i de ser capaç de plantar-se en aquest mar d'incertesa i tirar endavant, com és la Verònica Fumenal. La Verònica, personalment ens coneixem de fa molt temps, he viscut la seva progressió i vaja, com aquells cotxes de carreres, passar llargament d'un on està amb molta velocitat. És una potser de les millors especialistes en l'àmbit de la comunicació política, del màrqueting polític aquí en el nostre país. Ha liderat campanyes de comunicació política i electoral. Tal com la veieu, és joveníssima, pràcticament diria que acaba de llicenciar-se, ha passat molt poc temps, però fixeu-vos, amb capacitat, amb lluita, amb sacrifici, amb voluntat de tirar endavant, si no recordo malament, aquest any passat va ser premiada com a millor empresària, la firma de consultoria política que té, com a la millor empresària de Catalunya o... no sé, més o menys, però sí que va tenir reconeixements, o ha tingut reconeixements i segueix tenint reconeixements. Per tant, aquest pòsit de sabidoria del doctor Navarro i aquesta empenta i aquest tirar endavant de generacions joves que efectivament es pot tirar endavant, s'ha de tirar endavant i hem de fer. Molt bé, petit parèntesi. Penseu que teniu els exàmens d'aquí 15 dies. Per tant, tota aquesta frase tan bonica, ara només us falta, com si fóssiu Messi aquest vespre, esperem. Tot i que sé que hi ha algun periquito, algun merengue a la sala, però bé, què hi farem? Però ara ja us queda, ja esteu al final, heu passat 4 anys amb alegries, amb dureses, amb privacions, bueno, privacions no gaire, perquè em sembla que heu anat sortint de festa de manera bastant habitual, però vaja, heu passat 4 anys, els heu aprofitat, per això esteu aquí, per això heu arribat fins a la fi, ara ja només us queda un petit pas i per tant esperem que el dongueu i el dongueu amb el màxim de rendiment. Enhorabona i moltes felicitats. Moltes gràcies, doctor Reniu. Té la paraula el doctor Vicenç Navarro, catedràtic de Ciència Política de la Universitat Pompeu Fabra. Jo, si us sembla, tots els que esteu... Els que voleu, aquí, si us voleu sentar aquí a lloc a les primeres fileres. Si voleu. Que no voleu. Bones tardes, autoritats acadèmiques, decans, vicedecans, professors, familiars i estudiants. M'han dit que la tasca d'un padrí és permetre'm el luxe d'aconsellar-vos què és el que es pot fer. Jo em vaig llicenciar de la Universitat de Barcelona, en aquell moment de Medicina, fa mig cicle. O sigui que estem parlant d'una generació ja molt temps a una generació molt nova.
dins de la mateixa casa que es diu Universitat de Barcelona. Aleshores m'han dit que una funció del padrí és compartir unes experiències i permetre'm l'atreviment d'aconsellar-vos què és el que es pot fer en aquest moment. La tasca vostra, com dintre d'una facultat de dret, és l'anàlisi d'una realitat en la que l'Estat juga un paper clau a fins de modificar-la i canviar-la i millorar-la. És una tasca en què la població catalana us ha demanat pagant pels vostres estudis. No vull trivialitzar l'enorme importància de la contribució familiar, que els pares i mares no se sentin minusvalorats. Han contribuït enormement i se'ls ha de felicitar avui també. Ara bé, no oblidem que el que paga que esteu aquí i el que paga l'Estat és la ciutadania, la població i sobretot les classes populars. Aleshores ens tenim que fer aquesta pregunta, si el poble català està ben servit o no està ben servit. I aquí és una pregunta que pot ser molt inquietant perquè la resposta no és gens afalagadora. Això és molt important que tinguem en compte que avui a l'Estat no és percebut per la ciutadania que la finança com un element que es valora molt positivament. En certes diferències hi ha activitats com l'educació, com la sanitat, que estan molt ben valorades, però altres, com el sistema de dret, el sistema jurídic, molt poc valorats. Molt poc valorats. I a l'Estat, en quant a classe política, la valoració és molt baixa. Diguem la veritat, que aquesta és la realitat del nostre país. Bé, això és important perquè vosaltres estareu tocant aquest tema, o escrivint lleis, o analitzant lleis, o gestionant programes públics, o interpretant la llei. Estic ara tocant les diferents branques de polítiques, d'administració pública de dret, i aleshores tindreu una funció molt important. Les vostres decisions afectaran d'una manera molt clara la qualitat de vida i el benestar de la població del nostre país. Això és molt important. Però des d'aquest punt de vista tenim problemes. Que l'Estat, i ara ja vull parlar d'alguns elements de l'Estat, molt lligats a una facultat de dret, es percebeix que no és neutre, que juga més a favor d'uns que no a favor d'uns altres. I que des d'aquest punt de vista sabem que el poder està mal distribuït a la nostra societat, sabem que les dones tenen menys poder que els homes, sabem que unes races tenen més poder que nosaltres, però que algunes classes socials tenen molt més poder que nosaltres. I no és cert que cada ciutadà té el mateix dret. I la gent ho sap. Les classes populars saben que la llei no és justa. I això és resultat de tota una experiència i una història. Parlo, potser no és el to adequat en aquest moment, però jo mentre venia aquí pensava què és el que una persona normal i corrent li agradaria que jo digués. Doncs això crec que és el que la majoria de la població pensa. I és des d'aquest punt de vista que és un repte poder analitzar el perquè d'aquesta situació. Per què un estat finançat pel poble que vol que el serveixi no li està servint com té el dret a exigir? Bé, mirem una miqueta la història d'aquest país. Hem tingut una dictadura enormement brutal i a vosaltres joves us vull recordar que això no se us ha explicat. Per cada assassinat polític que van fer Mussolini, en Franco va fer 10.000. Va ser una dictadura brutal, brutal. I això s'ha de dir, que s'ha amagat massa temps. Des d'aquest punt de vista, aquell estat estava controlat per forces ultraconservadores i quan la transició passa, aquelles forces conservadores controlen l'aparell de l'estat i el manteniment de la monarquia era un element molt important com un símbol d'una certa continuïtat. Les forces democràtiques, liderades per les esquerres, acabaven de sortir a la presó. Alguns estaven exilats, van vindre exilats. No era una transició equilibrada, uns tenien molt poder i altres no en tenien. I la conseqüència d'això és que l'aparell de l'Estat està encara molt controlat per unes forces ultraconservadores.
Els indicadors d'això són molts. Com pot ser que encara avui un tribunal constitucional no accepti que aquest estat és un estat plurinacional? O com és que l'únic jutge que s'ha atrevit a jutjar els crims d'aquell règim ara sigui expulsat pel Tribunal Suprem? És una vergonya. Des d'aquest punt de vista, aquesta és la consciència de l'enorme influència de les forces conservadores en aquell estat. Mireu, com potser sabeu, jo he vist part de l'any als Estats Units, on he estat exilat per molts anys. Hi ha un programa d'humor que es diu Saturday Night Live. I aquell és el dia que el Tribunal Suprem convoca el Garzón perquè es havia atrevit a investigar aquells crims i protegir la família de les víctimes d'aquells assassinats que els cossos han desaparegut i encara no s'han trobat, l'expulsa. I era el partit feixista, la Falange, el que començava aquell procés. I aquell programa d'humor dels Estats Units, Saturday Night Live, diu, de la mateixa manera que Bolívia, que no té mar, té un ministeri de l'Armada, de la mateixa manera que Bolívia, que no té mar, té un ministre marina, Espanya té un ministeri de justícia. Escolti, això és per aquells que ens sentim lligats al nostre país, és una vergonya. És una vergonya que això passi. Com pot ser que avui a Europa encara hi hagi un Tribunal Suprem que tingui aquesta manca de sensibilitat democràtica, controlats per una mentalitat ultraconservadora que no té que tindre espai en el tall polític d'aquest país? Aquest és el país en el que estem. I vosaltres teniu una tasca, teniu una responsabilitat molt important. I aquesta responsabilitat és que vosaltres teniu que fer la segona transició. La segona transició, que vol dir anar de la democràcia incompleta que ens va portar aquella democràcia que no era modèlica i que ens va comportar una democràcia molt incompleta. La democràcia espanyola i catalana és molt incompleta. Viatgeu i mireu com a punt de referència. Des d'aquest punt de vista jo he viscut a Suècia amb un exili llarg, he viscut a la Gran Bretanya, he viscut als Estats Units. Els dos primers tenen monarquia. A Suècia el monarca se'l critica constantment. A la Gran Bretanya la reina se la critica constantment, la pobreta és molt vulnerable. I als Estats Units, jo treballo a la Casa Blanca a la senyora Clinton per fer la reforma sanitària i puc veure què passa al president Clinton, que el foten verd en el cas Losinski, i en raó. I no passa res. Arribo al meu país i un polític d'aquí, català, amic meu, Carles Rovira, diu que el rei és un ignorant perquè no sabia que el castellà es havia imposat a vegades en aquest país, i el fiscal de l'Estat, que diu que, oiga, que le voy a hablar a los tribunales. S'imagina? Si això hagués passat als Estats Units no hauria presons suficients. La democràcia nostra és molt incompleta. Els mitjans de comunicació estan molt controlats, no hi ha diversitat ideològica, pensaments crítics no estan benvinguts. Una cosa molt fàcil de mostrar és que les polítiques d'austeritat retallades, alguns de nosaltres ja dèiem que eren errònies. S'ha demostrat, estan portant el país a un desastre econòmic. I era fàcil de mostrar, però no tenien veu. Ara ja es diu que són insuficients. No, escolti, no són insuficients, són errònies. Ens costarà més 4 anys per arribar que eren errònies. M'explico? Des d'aquest punt de vista és essencial que vosaltres sapigueu que el poder està molt mal distribuït. Algunes classes socials tenen molt més poder que nosaltres. Aleshores, la vostra tasca és qüestionar la sabidoria convencional, és criticar l'estructura de poder. No pot ser que els drets siguin tan relacionats a la classe social. Com pot ser que el dret de la propietat sigui tan sagrat i en canvi el dret de la ciutadania és tan poc protegit? Com pot ser que la banca sigui tan protegida i en canvi els pobres inquilins que estan desnonats no tenen cap institució que els defensi? Això passa en el nostre país i això vol dir l'enorme diferència de poder per classe social del nostre país a Catalunya i a Espanya.
Aleshores, és important que vosaltres, a més de la vostra tasca personal, recordeu que ha hagut una lluita enorme en aquest país per aconseguir el poc que tenim i aquest ara ens ho volen treure. Des d'aquest punt de vista, vosaltres són els hereus de moltes generacions, de les generacions dels meus pares, que és la generació de milers de catalans i milions d'espanyols que van perdre una guerra i van ser represaliats brutalment perquè defensaven un govern democràtic. Sou els hereus de la nostra generació dels anys 50, quan hem començat la resistència antifeixista no pacífica. Dels anys 60 i 70, en què les mobilitzacions liderades pel moviment obrer van forçar la caiguda del dictador. En Franco va morir llegit, però la dictadura va caure en els carrers. Recordeu que del 74 al 78, Espanya i Catalunya i el País Basc van tindre l'agitació social més d'Europa i es va aconseguir que aquella dictadura acabés. I vosaltres teniu que continuar aquesta tasca. Durant la democràcia han hagut moviments socials. Vull saludar els sindicats que han fet una gran tasca i vull notar i aplaudir el moviment M15, que ha sigut un aire d'aire fresc que aquest país necessita. Des d'aquest punt de vista, jo sempre us demano que en la vostra guia de comportament penseu sempre que se us pot comprar, se us pot cooptar i aleshores rebreu molts privilegis, però aquest no us donarà satisfacció ni emotiva, ni intel·lectual, ni patriòtica, perquè el vostre deure és servir aquells que no tenen poder, que són la majoria de la ciutadania, que són les classes populars. Teniu que servir els treballadors, teniu que servir els consumidors, a la defensa de l'usuari, del feble, en contra d'aquella estructura de poder que controla el dret en aquest país i controla les estructures polítiques. Per això jo us animo a que no us desanimeu. Només vull acabar amb una nota. Quan jo era estudiant aquí, als anys 50, la part de la universitat que era més activa en contra de la dictadura era la Facultat de Dret i la Facultat de Medicina. Jo us demano que sigueu conseqüents, sigueu coherents i us en recordeu de la Facultat de Medicina dels anys 50 i la Facultat de Dret, sobretot, dels anys 50. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Navarro, per aquest discurs tan estimulant. Se li demanaven consells i la veritat és que n'ha donat un munt i ja veig que l'endemà tothom sortirà al carrer a arreglar el món. Té la paraula ara la senyora Verònica Fumenal, politòloga. Moltes gràcies. Donar-vos les gràcies per fer-me la padrina d'aquesta promoció. M'ha fet moltíssima il·lusió, a més, estar juntament amb el senyor Vicenç Navarro, que després d'aquest discurs ens ha deixat a tots bocabadats i a mi una tasca molt complicada. I com no, donar-vos l'enhorabona, malgrat que aún està un petit tràmit, el darrer tràmit que és superar aquests exàmens finals, que si heu arribat fins aquí segur que això ja ho teniu més que guanyat. O sigui que enhorabona, perquè ara comença la gran aventura d'aprendre a madurar. El dia que vaig arribar a Barcelona, pel mateix camí que havien fet tants aragonesos abans que jo, mai podia pensar que jo seria aquí, en aquest faristol, damunt d'aquest auditori, i que seria la padrina d'una promoció de ciència política. En aquest camí mai he estat sola. Sempre he tingut els meus amics que, des que vaig arribar, m'han ajudat, m'han donat suport i han estat al meu costat. I per això molts d'ells estan aquí i vull agrair-los personalment
tot el que em donen tots els dies. Moltes gràcies. Avui m'heu fet padrina com a antiga estudiant de ciència política. Jo vaig acabar fa, crec que 9 anys. Soc una mica vella ja. I quan estava sentada en la mateixa postura que vosaltres vaig pensar, què faig de la meva vida? Estudiar una carrera que quan la gent li deia, bueno, i què has estudiat? Deia, ciència política. I això què és? Què vols ser política? La gent em mirava con uns ulls entre dient, vols ser política realment? I jo li deia, no, jo política no. Jo no vull ficar-me en un partit polític. I llavors què vols fer? I jo sabia que volia fer alguna cosa relacionada amb l'espai públic per contribuir, com deia el senyor Navarro, a millorar aquesta societat, però no sabia realment què volia fer. Fins que vaig conèixer a grans professors que em van ajudar amb el camí i em van mostrar al que jo volia dedicar-me, que era la comunicació política, d'una forma innovadora, perquè jo no volia estar a un partit polític militant. Això de militar ve de l'exèrcit i això és com bregar amb rodes de molí, sinó que jo volia fer-ho des d'una vessant tècnica i professional. Però realment era un camp que no estava explorat ni a Catalunya ni a Espanya, però jo pensava que realment hi havia demanda i volia fer el meu camí. Vosaltres esteu en una situació molt més complicada que la de la meva generació. Com s'ha dit aquí sobradament, esteu en una conjuntura molt, molt complicada, però que jo no faré més hincapié en aquesta situació perquè realment només en les èpoques d'inestabilitat són quan els grans canvis poden produir-se. Aquesta setmana, mentre pensava què us podria jo aportar de nou, vaig pensar que vosaltres sereu la generació del canvi. Aquesta segona transició que deia el senyor Navarro. Una generació que realment teniu moltíssima, moltíssima responsabilitat, perquè de vosaltres depèn el futur d'aquest país. És una generació cridada al canvi. Amb una generació que a la vostra mà i a la vostra intel·ligència està que tinguem un futur més esperançador. Teniu una gran responsabilitat i no serà tarea fàcil. No serà tarea fàcil perquè les condicions són molt dures i hi ha molta aversió al canvi, moltíssima, i ho parlo en primera persona. Les coses no són fàcils de canviar, però és vital que us fixeu un objectiu i que tots els dies de la vostra vida lluiteu amb passió i intel·ligència. La normalitat en aquests temps no basta. No basta ser normal, no basta deixar-se llevar, no és suficient. Cal moltíssima empenta i moltíssima passió. Aquesta època requereix de persones excepcionals, excepcionalment intel·ligents, excepcionalment emprenedores, com seguro que ho sou vosaltres. I vosaltres en especial com llicenciats en ciència política. Teniu una responsabilitat molt, molt especial, perquè vosaltres treballareu al costat de partits polítics o a institucions públiques, fent lleis, donant consells, i del que vosaltres, de la vostra feina, resulti, incidirà en tots nosaltres. I és això el que sempre els dic als meus alumnes. Jo no ven productes, jo no soc una persona que fa màrqueting i ven un producte com una Coca-Cola. Jo ven idees que poden canviar i afectar a moltíssimes persones i per això he de pensar molt bé en qui treballo i en qui no treballo. I vosaltres teniu un objectiu especial, que és vetllar per aquest sistema públic, el sistema de benestar que tant ha costat guanyar. I sou vosaltres els que heu de vetllar per un sistema d'educació universitària pública y de qualitat. Mi abuelo, que fue el criado
una familia muy rica de mi pueblo que trabajaba por comida, no trabajaba por sueldo. El día que vio la foto de su nieta con el birrete fue uno de los días más emotivos de su vida y de la mía. Y es gracias al sistema público universitario de calidad que jo hi puedo estar aquí. Així que hem de lluitar tots plegats perquè tothom tingui les mateixes oportunitats i perquè això és el veritable o la veritable igualtat social. He parlat d'esforç, he parlat de condicions dures i ara us vull parlar de que ningú vindrà a fer-vos la feina. Cap treball vindrà a la vostra casa, ningú vindrà a la vostra feina de la vida. No, i menys en aquesta època. Per això, quan diem calen canvis o fa falta algú que canvia les coses, ja no val. Hem d'agafar nosaltres les nostres regnes i lluitar perquè això sigui possible, perquè ningú farà les coses com vosaltres la faríeu. I la millor garantia de que surtin com vosaltres voleu és que les féssiu vosaltres mateixos. La complacència i la comoditat no són suficients quan l'estabilitat i la certidumbre ha quedat relegada al passat. No és temps de deixar-se portar, com us he dit abans. Són temps per noves idees. Com deia el senyor Navarro abans, la incertidumbre, la inestabilitat, són els riscos que tenim ara la nostra societat, aquesta societat líquida, que li diem, que no ens podem agafar res. Sembla que ja no hi ha valors com els d'abans. Jo crec que sí que estan. Però que a molta gent li interessi que no estiguin o que no es vegin a la gent jove. Per això és una qüestió de com et prenguis la vida, és una qüestió d'optimisme, és una qüestió de com t'agafis tu el dia a dia. I això, que en un principi és una dificultat o una incertidumbre, tu la pots agafar i pots dir, jo vull sorprendre, i per sorprendre he de fer això i allò altre. I és el que jo us convido a que sorprendeu a la societat, a que no sigueu aquesta generació que només està definida per una conjuntura econòmica. Heu d'afrontar el vostre paper i jugar-lo sense por, amb la sana ambició d'aquell que persigue un sueño. He parlat de condicions difícils, d'esforç i ara parlo de la recompensa. Els dies que a poc els teus objectius, les teves fites, allò que havies somniat, està al teu abast o està una mica més a prop, aquesta sensació és indescriptible. I això no és el dinero, no és el reconeixement, això és el que us ajudarà a tots els dies de vostra vida a fer la vostra feina com cal. Per acabar, jo us faré una petició. No podeu convertir-vos en la generació de licenciados ni futur ni esperanza. Como va dir la Eleanor Roosevelt, el futuro pertenece a aquellos que creen en sus sueños. Creed en vosotros mismos, porque mientras exista un mañana, en vuestras manos está escribir el futuro. Moltes gràcies i us desitjo tota la sort que mereixeu. Moltes gràcies també a la senyora Fumenal per aquest discurs novament estimulant, emotiu, molt emotiu també i ple de bons consells. Intel·ligència, passió, és el seny i la rauxa que ens caracteritza i amb això agafem una mica d'aire i anem a escoltar ara al Parlament
dels representants dels estudiants. Començarem en primer lloc amb el Parlament del Bartomeu Martorell Rojas. Si més no, farem el discurs junts, intentarem combinar-lo perquè crec que després d'aquesta estona de parlaments molt interessants els dos... Doncs si em permets, dic que tu ets el representant del grup de matí i la Teresa Planes és l'estudiant representant del grup de tarda. A banda de res, agrair-vos moltíssim a tots la vostra assistència. No sabeu de veritat el que significa per nosaltres aquest dia i per tant que sigueu també aquí vosaltres compartint-lo amb tots nosaltres és molt important. Agrair-vos a vosaltres llavors l'assistència i també als padrins la seva assistència i la seva dedicació avui. Per això volem començar a fer-nos entrega d'un petit obsequi que hem preparat per ells i procedirem a fer-lo si us sembla bé. D'acord? Com deia, gràcies a tots per la vostra assistència, reitero, i també als padrins, la seva assistència i la seva acceptació per ser avui els padrins, ja ho seran sempre de per vida, de la darrera promoció de Ciències Polítiques de la història d'aquesta casa. Això ja sí que no deixaran de ser mai, a part de les seves categories, també és un plus. És un plus al seu currículum. Dit això, per què hem escollit aquests padrins? Per nosaltres és molt important que avui hi hagi representats dos àmbits de la ciència política molt distints però alhora molt lligats. Hi ha representats amb el senyor que ja han dit, no repetirem tot el currículum perquè els dels dos seria interminable, però el doctor Navarro, l'àmbit de la ciència política amb ell queda aquí representadíssim i per això creien que avui en aquest temps on la ciència política està amb tants interrogants a sobre, té tants d'ulls a sobre, està tan qüestionada i està tan pendent dels moviments que pugui fer la ciència política, no només la política en si, sinó la ciència política en general, creien que era oportú comptar en la seva presència i evidentment n'estem molt agraïts. Així com també, per altra banda, la presència de l'Irònica Fumenal perquè representa a part d'un estudiant de ciències polítiques que ens ha donat els consells i l'experiència també d'aquest àmbit que acabem d'escoltar. L'àmbit de la comunicació política. Aquests dies la comunicació política evidentment l'han tocat molt, però a més d'això també no es pot negar que està a l'ordre del dia, que és molt important i a cops es diu molt més sense dir-ho, i per tant la ciència política i la comunicació política creien que avui havien d'estar representats en aquest esdeveniment i n'estem verdaderament orgullosos d'això. Dos àmbits que han treballat durant aquests 4 anys molt intensament i que estaríem orgullosíssims tots de repetir-lo, no, Teresa? Bé, bones tardes a tothom per començar. Com ha dit en Tomeu, vàrem arribar aquí fa 4 anys, la majoria, el 2008, i vàrem arribar inexperts, una mica inexperts, l'expectativa, no? Sense saber ben bé què mos trobaríem, però tots teníem en nosaltres un denominador comú i és que volíem saber, teníem curiositat per entendre aquest estrany món que ens envolta i per saber analitzar-lo i inclús intentar modificar-lo. Ens ha tocat aprendre durant una època uns anys de crisi, com ja tots tenim hipersentit. És una crisi econòmica, de valors, de canvi de model social, d'adaptació. En definitiva, una delícia per nosaltres, politòlegs, que no han tingut ni un minut per avorrir-nos, ja que dia rere dia hem tingut l'oportunitat d'observar la situació i pensar molt en com podríem millorar-la nosaltres, no? Espero. Però siguem optimistes. Dins de tant de missatge pessimista, apoteòsic, siguem optimistes. Estudiar en aquesta època ens ha permès carregar-nos amb un bagatge
que potser d'haver après en un entorn diferent no tindríem. La situació ens ha brindat el context. Els professors ens han donat les eines, ens han posat les ulleres de politòleg i nosaltres les hem sabut portar. Per això avui estem aquí. Sortim de la carrera amb tota una motxilla de coneixements que estic segura que sabrem emprar, que ens servirà per fer les nostres aportacions al món, tan i tan necessàries ara mateix. Sigueu conscients que, com bé ha dit la Verònica i el professor Navarro, allà fora no ens posaran les coses fàcils, però en realitat som uns afortunats i hauríem de tenir molt present això, perquè hem estudiat allò que volíem, allà on volíem i hem tingut èxit. I crec que de moment no poden demanar gaire cosa més. Simplement que els que vinguin darrere puguin tenir idèntiques oportunitats, que puguin ser capaços i se'ls brindi l'oportunitat de demostrar el seu potencial i explotar-lo, igual que ho hem pogut fer nosaltres. Que puguin unir-se en aquest club de politòlegs amb idees fresques i visions oxigenades que tant necessita la nostra societat ara mateix. Sí, quan una cosa està de moda no te la lleves de sobre i el tema de la crisi evidentment avui ha estat constantment en boca de tots i perdoneu que hi segueixi estant també en la meva. Ho dic perquè us hem donat les gràcies per la vostra assistència, però també és el torn d'agrair-vos la vostra contribució a que avui hi hagi tota aquesta gent aquí assentada, asseguda, preparada o pràcticament preparada fins d'aquí unes setmanes. Això és un missatge, podria llegir-se en segona si algú vol agafar, però bueno, nosaltres creiem que estem preparats i de veritat agrair-vos la vostra contribució, perquè durant aquests 4 anys que acaba de descriure la meva companya Teresa, han estat 4 anys on han tingut l'oportunitat, i ho dic de veritat, de trobar-nos a classe amb doctrines que ningú havia discutit mai, amb definicions de manual, amb explicacions de catedràtics, de doctors que mai havien pensat si la cosa podia ser d'altra manera i nosaltres, veient el carrer, li ficàvem interrogants. Dèiem, això s'ha explicat fins ara, però és així realment. I hem tingut realment amb aquest context una sort enorme de poder estudiar en aquests temps i això crec que ha de ser una oportunitat, més no portes tancades. Ha de ser una oportunitat i crec que l'hem sabut aprofitar. I per això nosaltres hem sortit avui, quan ells ens van elegir nosaltres perquè féssim aquest discurs, perquè el representéssim, van sortir amb aquesta idea de dir hem de representar el que hem viscut aquests 4 anys i creiem de veritat que tot això són oportunitats. I modèstia a part, encara que pugui semblar un missatge periodístic el que diré ara, ho dic molt de veritat i tots aquí tenim 56 testimonis que podrien confirmar-ho. Hi ha hagut professors que a mig de classe ens han arribat a dir sou la millor promoció de politòlegs que he tingut mai. Sí. I de veritat sembla molt propagandístic, molt de comunicació política, però de veritat, mos ho han dit. I no tenim les imatges gravades ara mateix, però mos ho han dit. Llavors, crec que aquest és el factor pel qual s'han atrevit a dir aquestes paraules, perquè hem pogut aprendre d'aquest context i perquè precisament ara nosaltres tenim el torn, ara és el nostre torn, diguem-ho d'aquesta manera, de retornar-vos allò que vosaltres heu cregut, amb el que heu invertit fins ara, de manera voluntària o involuntària, d'una ideologia o d'una altra, però tots els que esteu aquí, del color que vestigueu, tots heu contribuït a que avui una promoció de 56-57 persones aproximadament estiguem graduant-nos independentment de la nostra classe social, independentment del nostre color, independentment de les nostres ideologies. I crec que això, ara que som la darrera promoció de ciències polítiques de la història, és pel que hem de lluitar, perquè les properes promocions de graduats en ciències polítiques de la història puguin tenir aquestes mateixes oportunitats, indiferentment també del seu color, de la seva ideologia i de la seva classe. Com ha dit en Tomeu, hem de lluitar perquè tot el món, com nosaltres, pugui tenir les mateixes oportunitats i pugui fer unes aportacions que nosaltres considerem necessàries al món. Fa 4 anys, quan vàrem arribar aquí, fa 4 anys la majoria, no se m'ofengui ningú, l'únic que teníem
era la il·lusió, no? Que no és poc, al contrari, que és molt. Però ara tenim la il·lusió més la formació. I sigueu conscients que són bastant poderosos. Sortim de la universitat, com han dit, en una època estranya, no? de canvi. No direm si bona o si dolenta, perquè consideram que simplificar massa i que els ulls de politòleg saben bé quan no simplificar, no? Saben bé veure els matisos. A més, pensam que podem aprofitar les adversitats per convertir-les en oportunitats de demostrar la nostra valia. I no tingueu cap dubte que de valia en tenim molta. Són moltes les raons que m'aduen a afirmar-ho sense dubtar, sense tenir en compte les característiques i circumstàncies individuals de cadascun, perquè mos basta saber que hem arribat fins aquí. Són joves, companys, matitzar que la joventut suporta l'esperit. No se m'hi ofenda a nadie. Són forts, han tingut accés a l'educació que volíem i necessitàvem. Tenim una il·lusió infinita i inesgotable. Tenim una energia que pot en tot. Bones idees, vitalitat, força de voluntat, capacitat de treball, intel·ligència i un molt llarg etc. Ens agradaria dir-vos unes paraules que tant Tomeu com jo hem pensat molt i que ens agradaria que recordássiu ara i sempre, en èpoques en les que tot ve rodat i en èpoques en les que pareix que tenim pals a les rodes. Estiguem sempre agraïts pel que ens toca viure, perquè de tot s'aprèn. Que res no ens ofegui, que res no ens superi, que ningú sigui capaç de dir-nos el que podem o no podem fer, que ningú minvi el nostre esperit de lluita, d'esforç i de sacrifici. Mai no escoltem aquelles veus que ens diguin tu no ets capaç de fer això, i tant que ho som. Mai no abandonem un somni per moltes barreres que haguem de saltar abans d'aconseguir-lo. Confiem sempre en nosaltres. El camí el fem nosaltres, que som el present i el futur, i som capaços de portar molt al món, amb petites o grans accions, pública o anònimament. Allà on decidim invertir les nostres energies, estic segura que farem bé, perquè tenim il·lusió, optimisme i convicció. I creieu-me quan us dic que aquestes tres coses són l'únic que necessitam per assolir les fites que ens proposem. Amb il·lusió, optimisme i convicció, trobarem el camí i se'ns obriran aquelles portes que desitgem obrir. Per finalitzar, creiem important expressar el nostre agraïment a diversos àmbits de la nostra vida. Primer, a familiars, amics, parelles i a totes aquelles persones que durant aquests 4 anys ens han aguantat dia rere dia. Amb els que hem compartit les alegries, però també els nervis, les queixes, el mal humor quan hem dormit poc per estudiar, la incertesa, el neguit, les adversitats. Els que sense dubtar-ho ens han donat ànims incondicionalment. Per això us fem partícips de la recompensa obtinguda i aquest triomf és també tot vostre. No ens oblidem de tots els companys amb els que hem compartit aquests 4 anys. No tan sols per les amistats que ens emportam, sinó perquè també han contribuït a formar-nos. Hem vist que hi ha diferents opinions i postures. Hem après a escoltar-les, a acceptar-les, a valorar-les. Hem trobat, a poc, la millor manera de fer front a les divergències, a saber aprofitar allò positiu que ens poden aportar els altres, a debatre i també inclús a rectificar i a ser crítics en nosaltres mateixos quan ha sigut necessari. També hem après, companys, que podem ser companys, hem après a ser-ho, a veure que a vegades el millor treball és aquell que es fa en grup, en col·laboració, posant en comú energies i ganes. Per això i per molt més, gràcies. Agrair-los també, sense cap dubte, als professors tant la seva assistència com tot allò que han contribuït durant aquests 4 anys. Abans deia que amb ells han tingut molts interrogants, ens han qüestionat moltes de coses i és evident que sense ells aquesta tasca no hauria estat possible. Avui el mèrit de tota aquesta gent però també és els professors.
Avui alguns han volgut compartir nosaltres aquest moment i per nosaltres això és verdaderament especial, de veritat. I tants aquells que també volien venir i no han pogut, alguns ens han comunicat també, agrair-los des d'aquí aquesta oportunitat que tenim ara, el seu interès i el seu esforç. De totes maneres, la seva assistència, sigui justificada o no, a tots agrair-los la tasca que han desenvolupat i el sacrifici que molts d'ells puguin haver realitzat en molts moments que no dubtem que moltes vegades haurà estat gran. També, ja ho han dit els alumnes, moltes gràcies per tot. Verònica, jo també tinc els meus avis aquí avui i crec que tots nosaltres volem que els nostres avis ens vegin aquí graduar-nos i nosaltres quan siguem avis també ens agradaria tenir els nostres nets graduant-se en una universitat de possibilitats, d'excel·lència i de qualitat. I és la que avui tenim aquí, però perquè tots hi contribuïm a que sigui així, tots els d'aquesta sala i tots els que estan al carrer ara. Llavors, com a ciutadans i com a politòlegs, avui és una festa per tots. I els estudiants que puguin estar aquí, que avui no es graduïn, que encara els hi quedin molts anys d'esforç, ells també tenen moltes oportunitats. Ara nosaltres és el nostre torn. D'aquí uns mesos, d'aquí uns anys, ells també poden tenir aquesta oportunitat i estem convençuts que la tindran i que junts, aquesta generació, han de remar junts per sortir d'aquesta crisi, sortir de qualsevol adversitat i per retornar-vos la inversió i la confiança que heu tingut en nosaltres. Per això, una altra vegada més, moltes gràcies. I finalment, aquests politòlegs tenim noms i cognoms. Per això ara anirem sortint aquí amb ordre perquè pugueu posar-nos cara, per si algú vol contratar, vull dir, per si algú vol saber qui són i recollirem les orles que ens han realitzat. Onamar Argemí Guitart. Bruno Balançó Valls. Olga Bogorina Ferran Cardà Rodríguez. Tenim així, Bruno, enhorabona. Això és parella? Olga. Olga Bogorina. Perdoneu aquest petit parèntesi. Els exàmens no deixen molt de temps d'assetjar les graduacions, per tant hem vingut així com hem pogut. Sortirem de 4 en 4 i ens col·locarem per ordre així com anirem pujant, d'acord? El primer amb el final de la filera, el segon amb el segon de la filera i el tercer. Laia Casanelles Rufes, Bàrbara, què més? Roser Cardà, Manel Clavijo i Jesús Colomé. Guillem Company Guifreu, Laia Dalmau Galceran, Carlota Estalella Alba i Teresa Planes de la Cruz. Berta Fàbregas Carrasco, Albert Ferrer Sánchez, Valeria Ferrifont, Aleix Folk Mallafré. Alicia Fortes Bordas, Yolanda Gaig Germán, Mirna Gómez, Laura Guerrero Rodríguez. Moltes felicitats. Per any que venies a nosaltres. Gràcies. Gràcies. Enhorabona. Meritxell Hernández Gómez, Victoria Liarte Navarro, Eugènia Leal Fontàs i Bartomeu Martorell Rojas. Victoria, enhorabona. Enhorabona.
María José Mendoza Barragán, Carlos Molina, Montserrat Montfort i Mireia Montserrat. Carlos, enhorabona. Marc Olivella Barratxina, Aida Oliver Anglès, Patricia Oliver de Montis i Sandra Oriol Fernández. Aida, enhorabona. Guapíssima. Enhorabona. Alina Orrico, Noemí Orue Guerrero, Carolina Pardo y David Pequeño Gutiérrez. Enhorabona. Felicitats. Enhorabona. Víctor Pijuan, Àlex Rigol, Mario Ríos, Ana Ribas, Mireia Rivera, Javier Rodríguez, Marina Rojals i Xavier Ceres. Jaume Soler Porcalla, Esther Soto, Steiner Teixidor i Alejandro Torres. Moltes felicitats. Felicitats. Neus Tur, Fèlix Valle i Adrià Ventura. Felicitats. Gràcies. Felicitats. Fèlix. Marta Villanueva, Georgina Xufré i Maria Elena Illa. Felicitats. Georgina, moltíssimes felicitats. Moltes felicitats. Sí, ja estem. Ara que tots mos heu pogut posar cara, després us passarem el mail i el telèfon als interessats, ara que ens coneixeu a tots, almenys físicament, us volem mostrar 3 minuts de vídeos, una sorpresa per tots vosaltres i també pels alumnes. No ho sabien i avui han considerat oportú nosaltres dos, ja que han tingut l'honor que ens elegeixin com a representants, retornar-los aquest favor. Tenim aquest vídeo i us ho passem, són 3 minuts, de veritat, no us enredarem més, tranquils, i agrairíem la vostra atenció. Gràcies.
Bé, la veritat és que estem tots impressionats amb aquest vídeo, que és la guinda, no? Que diuen l'excel·lent guinda per aquest excel·lent acte de graduació. Abans, quan sentíem al Parlament dels estudiants dels futurs llicenciats, no sabia si era una classe pràctica de comunicació o ja era les primeres passes de la vida professional amb una comunicació tan magnífica. Només queda dir-vos que és un bon exemple de la qualitat que es dona en aquesta universitat, en aquesta facultat, i desitjar-vos en nom del degà, en nom de la facultat, molta sort i que gaudiu de la vida, dels estudis i molta felicitat per tothom. Gràcies. Per començar a gaudir la vida, què millor que començar gaudint d'un refrigeri que teniu aquí fora. Fins ara.